moltes obres i fèiem teatre i escola, sensibilització als barris, i som uns bancaires del teatre. I ara ell dirigeix, així com jo porto aquí el grup de Teatre Espiral, ell dirigeix doncs, a Vilassar de Mar aquest grup de teatre que es diu... La Tropa Teatre. I avui doncs, ens presenten Traïció. Som en Alé. I en Robert. Què hi diu? Doncs... em sembla que ens separarem. Oh? Vam fer una llarga xerrada ahir a la nit. Saps què vaig saber ahir la nit? Que fa anys que m'enganya. Ara... fa anys que va amb altres dones. No pot ser. Però nosaltres l'hem enganyat durant anys. I ell m'ha enganyat durant anys. Sí, però jo no ho sabia. Ni jo tampoc. Com dius, el títol pots imaginar qualsevol cosa. O també es pot dir engany, depèn de la traducció, qui faci la traducció, no? I malgrat que veies un trio, no és en cap moment una comèdia, ni una obra còmica, ni una obra d'enredo. És enredo en tant en quant, doncs sí, involucres tres personatges i un quart que no surt, que és la muller d'un dels actors, que no apareix mai en escena, però també està ficada. De Traïció es diu que és una de les obres en la qual ja saps el que ha passat d'entrada i com evoluciona l'obra saps per què ha passat. Avui, per què? Perquè... avui ens hem vist. Hem pres una copa junts, feia molt que no prenguem res junts i m'ha explicat que ho esteu passant malament i tot això, que no estic al corrent i ja em sap greu. Doncs no te'n sàpiga. Per què no? El cas és que no puc entendre per què li havia de semblar necessari després de tants anys dir-t'ho de cop i volta ahir a la nit. Ahir a la nit? Sense consultar-m'ho, sense avisar-me, l'he mirat tu i jo. No, si no m'ho va pas dir ahir a la nit. Què? Ho sé, això d'ahir a la nit. M'ho he explicat. No vau tocar el ull en tota la nit, no? Exacte. I va ser ahir a la nit quan et va explicar això nostre, van així, no? No. No em va explicar allò vostre d'ahir a la nit. Allò vostre m'ho va explicar ja fa 4 anys.